A veure, per què és important Godard pel cinema? Per què? Ho sabem per què. A veure, l'estil és el reflecte de com ets tu, de com ets amb el teu interior, saps? I per això, no? Sempre rolé de gent gelo, això, que soc molt fan. Sí, arreglant la capa del Tom Hanks. Coses grans, o sigui, fent coses grans, no? Difícil, difícil. Les idees dels anys 20, crec que són la base de tot. Llavors, Kenneth Arjen dubtaria entre Warhol, Andy Warhol, i Aplegia. La Laia, va passar gràcia perquè d'allà jo soc, m'agrada molt el clima d'allà, no? O sigui, saps això? Perdoneu, és que m'ha dit passat una cosa per Telegram, un segon. Ella s'expressa diferent. És una pionera, està a primer ordre, o sigui, ella és l'avantguarda de Barcelona. A veure, el seu fan xandar, les seves bones adides, diria, vale, o sea, dios, esta chica es estilista, no sé. Ella està portant ja el que era Randy Merrill, amb seu a Nova York, portada a la cabella, vull dir, gent. De fet, estem treballant ja en grups de co-working amb temes d'estilisme. Estem pensant de fer alguna cosa perquè dintre ella, que és una artista, i jo també, sí, sortirà a aquesta cosa. Mira, crec que no les entenc, però.